el català no s'utilitza a les universitats catalanes i en el sistema català de recerca, no s'utilitzarà a les universitats ni als centres de recerca d'enlloc i la llengua quedarà coixa en aquest àmbit. Tots els agents que formen part de la comunitat universitària, des del conseller fins als rectors, però també l'estudiant que acaba de començar un grau o un màster, passant pel conserge que l'indica en aquest mateix estudiant on és la sala de graus, tenim una responsabilitat importantíssima en tot això i és crucial exercir-la. S'ha fet molta feina, que en queda molta per fer. Hem de reiterar el compromís respecte al pla, respecte als objectius del pla i respecte a la necessitat de superar tots els dèficits que afecten a l'ús social del català, a l'ús acadèmic del català, a l'ús del català com a llengua científica i a la correcció de l'ús i de l'escriptura de la llengua catalana.